La nota per la Bielorussa és de 9.575 mil·lèsimes. Per tant, una mica superior només a la ucraïnesa. Han filat molt prim les jutgesses. I continua per darrere de la ucraïnesa Olga Gonter. En imatge, la nord-americana Caroline Hunt. Farem comptes per establir exactament la diferència entre la bielorussa i la ucraïnesa. El simpàtic exercici de la nord-americana Caroline Hunt amb un toc d'originalitat diferent a la majoria d'actuacions de les gimnastes eslaves. Encara que de moment aquesta originalitat no ha estat gaire reconeguda pels jutges. Caroline Hunt ocupava la penúltima posició després dels dos primers exercicis. Caroline Hunt va començar a practicar aquest esport, suposem que no massa seriosament, als 5 anys, és a dir, en fa 11, ara en té 16. Una gimnasta autènticament precoç, tenint en compte que fa 4 anys ja va ser present en els Goodwill Games de Seattle, amb 12 anys només. Ha obtingut 9-20, una nota prou baixa.